escoltant Castellà Z, el programa adolescent pel jovent castellarenc. Bueno. Hola, nois. Hola. Com ja sabeu, com bons adolescents que som, estem tot el dia a l'actualitat. I per això avui podem parlar-vos de diversos events que han ocorregut en l'actualitat ara mateix. Abans de res, volia preguntar-vos, algun cop he guanyat algun premi? Dejo la pregunta, Jo vaig guanyar recentment un foco de És veritat. llum, d'aquests incandescentes. I també vaig guanyar un meet and greet amb els de Merlí. Cosa que no dic gaire. Però això és un sorteig, no? O sigui, un Clar. premi. Sí, un premi. Per ser guapa. Un premi d'un foco i un meet and greet que no vaig anar. Jo no és recentment, fa bastant, tipus molts anys, no sé si 2011 o alguna cosa així, vaig guanyar la panera més gran de castellà al Correllengua. Uau. Bueno, i una entrada de cinema, no? Per fer l'estrella més bonica. És veritat. Hola, És veritat, dues entrades al cine de l'Eix Macià, bueno, crec que era qualsevol, en veritat, per fer l'estrella més bonica. La vaig fer amb la meva serra de marqueteria. Tio, mentider, a la feta mare. Mina Creations. No. A la feta mare, Aleix. No, jo també vaig aportar la Ala, en plan, apoyo moral. Va ser jo. Jo també ho vaig fer. Va ser una estrella superxetada, que ell, que era un nen així, minúscul. Tenia llums i tot, Apropiació cultural, Bueno, també li vaig dir al meu germà, bueno, un dia que va venir a dinar, bueno, mira, ara dines i després serra de O marqueteria. sigui, va participar tothom menys tu. Jo també. Por. Tu vas idear-ho. Efectivament, clar, jo vaig fer els plànols. Clar. Un bon arquitecte què fa? Els plànols, Clar. no construeix la casa. Sí. Mira, jo he guanyat 3 coses. Què? La primera va ser un torneig de pàdel en el que vaig guanyar una lanxa d'aquestes En sèrio? però d'aquestes inflables d'aigua, en plan rotllo colchón. Ah, estava flipant. No. A veure, perdona. És que no has dit en propietat una lanxa? una lanxa, motora. pues una lanxa. No he dit motora. Ah, vale, perdona. Bueno, per un concurs, bueno, un torneig en el que no vaig tocar la pilota. Ah, molt bé. Sí, que em va ser molt bé. Sí. Vaig guanyar també el concurs de dibuixar carbasses Ah, molt bé. Sí. de Halloween a la primària. Vaig guanyar, crec que, bolis. I he guanyat recentment el concurs de trencar més melons amb les tetes. Ai, Com? que bé. Vas competir contra mi. Sí. Vale, ja ho deia jo. Què més, nois, què més heu guanyat? Jo l'únic premi que recordo haver guanyat, que també es fa bastant temps, és molt castellarenc, és el segon premi a la marxa Regularitat. Què és Em això? vaig endur la marxa Regularitat, és com una cursa que fan cada any, que participa molta gent de castellà, molts nens, i la gràcia és mantenir sempre el mateix ritme. Fer una excursió mantenint sempre el mateix ritme. Si mantens un ritme molt estable, doncs guanyes. Jo vaig quedar de segona amb una amiga i res, tinc una copa a casa allà molt mona. Que guai. Però vas arribar a segona o vas mantenir... No, en plan, vam mantenir molt bé el ritme i vam quedar segons. Encara que no arribis a segona. Exacte. Molt bé, molt bé. Però sprints no. Jo vaig guanyar una cursa d'aquí de Castellà. Mira. Tinc una copa, o sigui, o tenia, no sé. Sí, Me la vaig molt veure o bones. alguna perquè no la tinc. Ja. Bueno, Jo he guanyat els jocs florals del col·le, els típics. Bueno, roses, no? I vales per llibres. Bueno, Rosa Rosales, ja t'ho anava a dir. Roses. I els premis aquests del CDR. 2, no? Sí, l'Atenea i el de la UB. anda que no, la tia. Anda que no hi... Jo uns premis de karate. Jo també. Sí, en sèrio? Sí, jo feia karate. Jo també. Bueno, Pelees? l'Òscar avui no està, O No, sigui, avui no estic. no, el seu micro ha decidit no existir. Ara sí? Ah, vale. Oh, ara yeah, m'escolto, ara eh? sí, Vale, Què has ai, guanyat, ai. Òscar? Tu què has guanyat? Jo vaig guanyar, no sé, o sigui, jo no me'n recordo si era per participar o per guanyar, però em van donar una copa. Ah, molt bé. Bueno, molt bé. I me'n recordo que vaig guanyar aquell combat, però no sé si era per una o per una altra. Però Molt bé. va estar guai. És veritat, jo ara, amb lo de la copa, també he recordat que algú he guanyat de bàsquet, que no me'n recordo, una copa per l'equip que jo no tinc. Però tinc alguna pena. medalla. A Cala Montjoy, a 6è de primària, vaig guanyar una medalla, Jo també. que la tinc por ahí. La Tu- d'orientació.
Que bueno eres. Sí, sí. Ah, una Tu brújula! Els 2 cops que he anat a Calamonjoy he guanyat les Per què dues 2 cops? d'orientació. Perquè anava a sisè de primària i després a l'ESO. Sí, a l'ESO també vaig A anar. segon d'ESO era? Sí, sí, Sí. sí. Flipo, Jo flipo us vaig a confessar alguna cosa. A mi de petita em va donar no sé, en plan, una obsessió per les medalles i les copes molt, però molt heavy. Flipo. A nivell... Eh? Sí, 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 us ho juro, estava obsessionada en aconseguir una medalla d'alguna manera perquè m'encantaven. I, òbviament, no m'apuntava res, ni era capaç d'aconseguir res per tenir medalles. Li vaig xoriçar al meu germà les seves medalles d'atletisme i de hockey i les tenia guardades en un calaix. I crec que a casa de la meva àvia encara hi ha medalles d'atletisme del 2001 que, òbviament, jo no he corregut. El 2001? És literalment els britànics arribant a Grècia. O Sí, a sí, Egipte, sí. Expro. Que bo. Sí, sí. Expiación. ¿Qué hacían? A mi sabeu, Expolio. No. Vale, seguiu parlant, no me'n recordo. a mi sabeu què em va passar amb una copa? Jo vaig arribar a casa amb una copa molt gran de karate, vale? Era molt gran. I jo vaig dir, buah! Era com de... no sé de què era. Era de metall i tot, eh? I jo vaig dir, buah, vull beure d'aquesta copa. Ai, que asco, no? La vaig rentar. Vaig veure, em vaig fer un tall. Clar. Perquè, clar, això no... No estava molt Smooth polit, like no? butter. Smooth like butter. Like un butter. Per què parlem de premis, nois? Clar. Què ha passat? Què ha Fa passat uns dies. aquesta setmana, direm, no? Bueno, Han hi hagut- acaba de començar la setmana. L'anterior. Aquest fin de. Sí, Aquest aquest cap de cap de setmana setmana. hi ha hagut movida. Sí. Van ser els Premios Ídolo, que són uns premis que es fan anualment per premiar una mica pues, influencers, creadors de contingut, que ens agrada aquesta paraula. I bé, aquesta és la seva segona edició, perquè la primera va ser l'any passat i la seva creadora va ser Dulceida, que ens agrada molt aquesta dona aquí. Parlem Sí, hem bastant de la parlat Dulceida. molt de Dulceida. Dulceida... Dulce boda, Dulce dulce weekend. dulce al desnudo, Dulce I ara- clit. dulce hit. I ara què? No, Dulce no. Premios. ¿Qué? He dit dulce clit. Ah, dulce clit, vaya, com una farola, tío. I ara Bait, Dulce eh? Premios, tot i que no es diuen Dulce Premios i es podrien haver dit així, també et dic. Seré tan cutre. Seria molt Sí. cutre, però bueno, Però és que tenia no, una... no són de la Dulceida. Ja ho sabem, ho ha dit, però bueno, Bueno, sí que es les podrien va haver dit crear així, ella, vale. igual que es deia Dulce... Bueno, Evento. bàsicament es donen una sèrie de premis als influencers com perquè tinguin un reconeixement per la seva feina i segons la Dulceida és l'únic dia que això es fa, que la seva feina és... Bueno, algú li reconeix la seva feina. I, bueno, hi ha diferents categories, com per exemple la de penso, maquillatge, la de cuina, la del millor influencer de l'any... Bueno, una mica com els Oscars, però Sí. modo influencer i, si m'ho deixeu dir, modo cutre, per mi. Perquè aquesta gent, què fa? Va guanyar el millor premi, el millor streamer i influencer i de tot, el Nil Ojeda. Sí, Merescut. ídolo de l'any es diu. A mi aquest noi em cau bé. Sí. Jo tinc una foto amb ell. Ah, sí? Sí. Ensenya-la. La tinc al Google Fotos, després us l'ensenyo. Perdó, nois, avui ens hem trobat amb el Pau Gasol Què? per Barcelona. És En conya. sèrio? Sí. Ah, que... És que era en sèrio? El del bàsquet? És que ho he dit pel grup de Castellà Z. I no m'ha... Ningú... I- Perquè sabeu jo pensava qui- que era en plan meme. Ah, jo és que no ho he entiendo llegit. cont. Sabeu qui és el David Verdaguer, l'actor? Ningú. Sí. Pues també me l'he trobat avui. És que anava per Barcelona i l'Aleix i jo anàvem caminant i jo dic, hòstia, quin tio més alt. I no havia reconegut que era el Pau Gasol. I l'Aleix em diu, què collons, és el puto Pau Gasol. Sí. I jo tipo, ah. O sigui, jo també he pensat, uf, que alt. Sí. Aquest, una persona molt alta, en plan, impone un poco. Però no tenia cara de dolent. I m'he callat, o sigui, la José no sé què m'estava explicant, jo he desconnectat, he puesto mi antena de aquesta persona és algú, i efectivament he trobat que era Pau Gasol. Home, és que Pau Gasol és com superfamós. Sí, però és estava vell. que estava vell com un Home, pell. clar. Sí, sí, és que ja Bueno. tindrà 46 anys o així, ja. Què? Però si era O 45, peli no? blanco, era? Més o menys. Era peli blanco? O sigui, Si es va no retirar pot tenir del 50 Barça anys. fa clar. 3 anys o 4 i Pues ja tenia té 42, molta cara de vell, més o menys. Té molta cara de vell. Molta. Està I demacrat. no és tan alt, No, eh? Però No és perquè les flipant. persones altes, com
envelleixen Té pitjor. 42 Clar, anys. perquè els arriba més vent a la cara. 42. És com les 42 roques. anys. Se li erosiona la cara, no? Tu, 42 anys, no semblava, eh? Ja, pobre Pau Gasol està... Està molt demacrat. Necessita un lifting o alguna cosa. Això fa anys, aquestes fotos que estem veient aquí a la pantalla. fa És el típiques del Pau Gasol, que si jo l'hagués vist Era així, així, doncs però sí. amb una mica més de barba i més blanc tot. Més blanc, més blanc. I el Verdaguer portava una barba que semblava un pakistaní. No és racista, és objectiu, semblava un pakistaní, no passa res. Bé, doncs aquí he apuntat una mica als premis, bueno, que m'ha semblat, la veritat. O sigui, he vist una web, n'hi ha com 20. He apuntat Humor, que el va guanyar Eva Soriano. No me'n recordo qui estava nominat, però Eva Soriano. Eva Soriano qui és? Sí, fa Ara gràcia, no però... A mi no em fa gens de gràcia, És Eva una noia Soriano. rossa. És rosa? Bueno, És rosa? Sí, no? És, No me'n recordo. és que la confonc amb Era rosa. la tia que Sí, va anar a sí, veure també el és fes, que rosa. se m'ha oblidat el nom ara. Mira, és aquesta? Bueno, Ah, rosa. L'estem vale. veient a la pantalla. Està tenyida de rosa. Sí, ara té un show que es diu Eva Shouriano. En plan, de Soriano, Shouriano. Com ho Bueno, pensa, té gràcia. Pues a mi em fa gràcia. Vale, vale. És com, en veritat és com un podcast, però a lo grande. O sigui, Sí. el contingut no és una cosa... Bueno, sempre es va fer famosa perquè treballava a Vodafone You, no? Sí, I a partir d'allà, doncs, bueno, s'ha fet famosa com a humorista. Fa gràcia? Bueno, no gaire. O sigui, depèn de qui siguis. Com És una tot, mica... no? Quina edat té? és que per mi fa bromes com massa de millennial. Sí, fa I bromes no, de iaieta no ja. acabo d'empatitzar. És maja, però és com... El tècnic ens mira. Sí, bueno, però és veritat, en plan, no acabo d'empatitzar perquè diu, en plan, sí, aquí estem harto, i Castellà coses així Z. que no entenc. Castellà Z, no castellà M. Castellà, és veritat. Castellà Z. Bueno, què més? Què més ha guanyat aquesta noia? Mira, té 33 anys. Sí, però... Ja està, a retirar-se, no? Què més? Contenido creativo. Marta Sierra. Qui és Qui és Marta Qui és Marta Maita Sierra? Sierra? No ho sap. Ningú la Sí. coneix. Però que és important, Jaime Altozano estava nominat i no l'ha guanyat. És Jaime que- Altozano, que té fa una molt bé. brutalitat de canal, a més té diversos canals, dona Aquesta- consells. A veure. Uau. Aquesta Aquesta pava dona que s'assembla a la... Estem veient una a la- foto a la pantalla i no sabem qui és. Jo sí. Tu saps qui és? És una tia que fa com viatges, no? Bueno, aquí estem Bueno, veient però que cutre, està a cutre, Ibiza, no? en plan, Aquí, és com una Santorini. tia que jo sempre em pensava que estava o sigui, els seus vídeos estaven doblats per una altra noia, aquesta, la Milena, aquesta que té com els rínxols, perquè tenen la mateixa veu. Ah, ja, ho sé per tu, eh? És que, Són vídeos de viatges, és veritat. Fa vídeos de viatges. No? gens creatiu, viatges. I Tota la vida. sempre llavors per què li donen el contingut creatiu? El premi al contingut Ai, no ho creatiu. sé. No ho sé. Per això també Potser ho fa bé, és que no Com me'n ho? recordo, o sigui, no sé, no... Però és veritat que Jaime Altozano perdó. és una bèstia, eh? O sigui, Aquesta Sí, tia, és Aquesta veritat. tia és veritat. Salta, aquesta tia va saltant, en plan, està... El seu TikTok és, per exemple, estic a París i estic a unes escales, que es veu la Torre Eiffel de fondo, i va saltant per les escales i se li va canviant el vestidito. L'outfit. Sí. Ah. Que creatiu. A veure, aquesta és una tia rica que es dedica a viatjar i encén el mòbil i grava, no? El seu Pues no. contingut és tenir diners, punto. Sí, una Totalment. mica. Segur que li ha dit algú. Vale, pues no. Yo voy Jaime Altozano. ¿Para cuándo Sí. este contenido en Castellar Z? Totalmente, a ver, así Sí, a ver si saltamos fem al un- estrellato, ¿no? Si saltamos. Nunca mejor dicho. TripAdvisor. Si ens vols, si ens vols promocionar, Totalment. estem trucadeta. aquí oberts. Airbnb, Trivago. Trivago, Booking, Ya está, ¿no? Zalando, Chollazo.com, tot. Sí. Saramar, Kilòmetre. Uber fins i tot. AliExpress. Cabify. No, Uber. AliExpress. Home. Ferrocarrils. Ali. Si ens vols donar, té joves? Som Ja. joves. Sí, Passi som molt por És fi. joves. veritat. Joves amb coses a dir. Farem Inclús- sortejos i tots els guanyarem nosaltres. Inclús el tècnic Sospitosament. també, perquè ara s'ha ampliat la T jove als 30 anys. Ah, sí? Olé! El tècnic ho celebra. Què? Pues no em sembla bé aquest nom que l'han posat a la targeta, eh? Al tècnic li canvia la cara. T Què jove, més? guió, no tan No jove. tan jove. Home, sí. No, té O sigui, una persona- almas jóvenes, punto. Té almas joves. Ja està, ho deixem així. Initiating. Ai, acabo de tenir un moment, faig un petit... El meu tiet i el meu cosí es diuen igual, vale? Sí. Llavors, m'ha contestat la història el meu cosí i m'ha dit Slay. I jo em pensava que m'ho deia el meu tiet i m'he quedat... Hola! Com avançava la societat, no? Sí, sí. Ja està. Quina edat té el teu tiet? Pues, tindrà 40 i algo. I És clar, el meu bé. cosí té 17, 18.
Molt bé, bueno. Només com has començat la història ja m'ha fet gràcia. És que sí, brutal. Per què? Ah, vale, sí, clar. Què més? Què més? Ídolo Revelación, Charlie P, la coneixeu? No. Sí, m'encanta. És una humorista també, que és catalana i surt molt a la Resistència. És Que la que té- porta ulleres? Sí, és la Sí. que porta ulleres. Sortia a PM. Sortia a PM i fa 3 està anys o passant, així. o sigui, està passant és quan es va fer més famosa. És molt maca, té un Ah, accent ja molt sé qui català. Té un accent molt català, però quasi que no aconsegueix tampoc a fer-me gràcia, la veritat. Crec que va estudiar a la UAB. Sí, va estudiar comunicació audiovisual. Veus? Sí, Sí, sí. Play, eh? Sí, Sí. sí. I només em va fer gràcia una cosa que em va encantar, que ella va anar a la Resistència perquè crec que és col·laboradora. I sí que és col·laboradora en Tribuladori. I explicava aquestes vegades que ella ho acabava de deixar amb el seu nòvio, però teníem un viatge planejat que era a París. I ho va deixar amb el seu nòvio i va anar sola perquè diu, mujer empoderada, no sé què. I llavors anava posant les seves fotos de me lo estoy pasando súper bien i era ella amb una cara súper plorosa així. Ai, tan graciós, no ho he vist? No. Ai, la veritat és que És m'ha fet brutal, bastanta eh? gràcia allò, perquè sortia com el culo d'un mono i era... És maca la noia. És molt maca. Sí. Sí. Té molt accent Jo el català. contingut que fa la segueixo bastant. La segueixes? Sí, fa 2-3 anys és que em va agradar molt a la PM i també a la fàbrica de Gabriel Rufián, Ah, que té com sí, un ciutat. programa d'entrevistes i sortia Últimament allà. està molt a tope amb les entrevistes, eh? Sí, sí, Aquest sí. xaval. Sí. Xaval. Chaval. Gabriel Rufián. Un altre que és bien joven. Sí, és com Leonardo DiCaprio, Quants anys però té? versió xina. Anava a dir que era el president de Catalunya, però se m'ha Quants anat una anys? mica. Hola. Bueno, tenim un que és jove, no? El que sembla l'Adam Pere Levy, Aragonès. el cantant de Maroon 5. El Aquest. Pere Aragonès. Ah, jo em pensava que era el cantant de Maroon 5. No, Pere és Aragonès. Pere Aragonès, però en plan... que- És més al PSC que a Esquerra. Ah, encara sí, que Vale, però jo sí, pensava és que... Es que este deia en chico plan no se ha hecho polític. notar. Un TikTok tonto o algo. Anem a aclarar qui és el Pere Aragonès. És la Carla Mubigoti. Una pena. Mi Una mica alter més ego. morena. Doncs La pera de Charlie P podria venir aquí, És català. Sí, Només vol. perquè és catalana, no? efectivament. Ah, bueno, pues sí. Pues No sí. sé, comerç local. Bueno, i he de dir que estem competint a mano a mano con La Pija de la Kinky. Perquè hem guanyat el Premi Ídolo a millor podcast. Sí. Nosaltres també estàvem nominats. Sí. òbviament. Sí, és veritat, el que passa que no vam poder anar perquè estem superocupats. Sí, és Sí. veritat. Estàvem preparant un projecte que es ve. No, Sí. no estàvem allí menjant chorizo, o sigui, no és... Chorizo. No. Aquí som més de fuet, Estem a No, Catalunya. primer que... Ai, una mica. Calçots, menjant No estàvem calçots. menjant calçots. Sí. És veritat. Efectivament, Amb les estàvem- 8 tortugues. Uau, per la gent que no ho sàpiga, l'Òscar té 8 tortugues, potser la gent no ho sap, no? I la wiki. Era guai. La wiki. La whisky. La Whiskas, La- segons els homes i Whiskas. Bueno, què més? Bueno, tot això, Això per que què ha venia? O passat, sigui, sí. què ha passat als Premis Ídolo? Que hi ha gent que s'ha indignat molt perquè tothom diu que la gent que ha guanyat de tots els nominats eren amics i coneguts a la Dulceida. Tenim exemples, per exemple, ha guanyat a música, a la secció de música, Dani Fernández, que no tinc ni idea de qui és, No, jo tampoc. però Qui és? l'únic... Jo ho he buscat ara i és un d'Aurin. Aurin. Ah, Pensa que és orina. El rosa aquest. Orina. Ah, no sé qui És un tio que s'assembla a Javier... No, Daniel Jasso. Sembla com Sí, a sí, Werly. sí, Jasso. El germà, el noi del Jasso. Bueno, la conclusió, no és sabem igual. qui és, però ha guanyat, en plan, ha passat per davant de Quevedo, Batgial o Rosalía. En plan, Quevedo, tio, com Rosalía. passa per davant de Quevedo? Oh, en veritat, Com passa per davant de de Rosalía? Rosalía, per davant de tipo, qualsevol. Davant de Rosalia. qui és Dani Fernández? Nois, agrinyolat. Quin nom més... heu vist? Com més espanyol, en plan Sí, sí, Dani Fernández. Molt ben dit. Heu vist el directe de Quevedo? En plan, com fa els directes No. de concert? L'Adri diu que sí. És molt criminal. És com quan se te queda atorada aquí un poquito de agua. Algo Se te així. queda el moquillo subiendo y Rollo. bajando, Se te queda el pollo aquí. Ai, mira, he vist este Ho vídeo. escoltem, ho escoltem. Estem veient a la pantalla. I escoltem. Sí, sí. Espero que la gent de la ràdio ho pugui escoltar i que li agradi. Pero podría solo por ser mi mamá. Me río porque hablan de mí, eso que ni me ven. Bueno, aquí més o menys. Y yo escribiendo y fumando. Bueno, Loco, no te imagino tu cara. Siempre te apunta, me dispara, pero no hay bala que hace que me guste. No m'esperava gaire cosa, la és veritat. una freqüència massa baixa com perquè l'altre... Però per tenir com bronquitis crònica cantant. Sí, No, sí. és que tiene tinya. Ui. Que riu.
Vale. Lola Lolita quan es riu, tio. Lola Lolita està crazy. Lola Lolita. Madness. Crec que vaig veure l'altre dia un podcast de Nil Ojeda amb Lola Lolita. Sí, exacte, és ella. 100 minutos con Lola Lolita. Sí. 100, Increïble. exactament. Sí. És curiós, 100 minutos. 100. Lola Lolita, aquella, Mira, el segon 100 minutos vídeo. con Lola Lolita. Per exemple. Aquest. Quin has estat 100 minutos con la Lolita? Escolteu-la riure, escolteu-la riure. Ya que no está, que ya que está ahí, que me quiere morder. Que riu. Ai, no riu. Que ya me- Dios. Cuidado con eso. Hola. Però avui els directes amb el seu nòvio Belki, Ten cuidado. No. que sona crazy, que comença... Te dic aquest, però no sortia. Jo he vist els directes amb la Batres, en plan d'aquests. Sí. Això fa més, no? Sí, clar. És que no sóc fan de la Lolita. Lola Lolita ha guanyat un premi, no? Ha guanyat el premi a A millor influencer. A més tabac, a l'any. TikToker? TikTok. Ai, Educados. I veu Sí, escoltar el que va gràcies. dir? Veu escoltar el que va dir quan va rebre el premi? Va pujar? Ah, sí. Gràcies, no sé què, me lo merezco. Ah! I punto pelota. Megamind, és literalment Me lo Megamind. merezco. I se'n va marxar. Sí, jo penso que està cuerda fins que riu. Que esta noia no s'acuerda. Bueno, no, però és que quan riu se li veu. Se Sí, li ve està tot el cucu. diablo, tio. Està cucu, sí, sí. I la seva germana ha deixat la carrera. És del 2004, per cert. No, però això és que no ho has comprovat. A lo millor portava més anys a la carrera. O sigui, potser sí. Mira, si és veritat, No, em no, dones deu 3 Deu euros ser- i mig. Deu ser No del sé, 2004. quina La carrera carrera de feia? TikToker o... No, volia fer veterinària, però no he arribat a la part del TikTok. O sigui Sí. que no sé què va fer. Jo Ah, crec que va fer algun plan dret. jo vull dir un altre exemple en plan, premis mal donats, per favor. Perdó, Ui, si va néixer un dia abans que jo. Ja està, ja està. Uau. Uau. El 2004, eh? Uau. Vale. Pues això, aquest m'ha fet molt mal, vale? En la secció de gastronomia ha guanyat, no sé qui és, però es diu Maria Lo, però ha passat per davant de Cocina con Coqui. La Cocina con Coqui no, vale? O sigui, és una noia, molt és bona. xinesa, és moníssima. Ai, sí, és un boníssima! amor. I a més, ho explica tot Bueno, superbé, la Maria Lo fa també. menjar asiàtic, i jo aquí tengo pruebes fotogràfiques de Però que el que fa ella és la hòstia. Fa Perquè un menjar? avui, mireu el dinar està patrocinado por Cocina con Coqui. Són rollitos de primavera. Ai, em pensava que anaves a ensenyar quan vas demanar sushi i dic, anda, la tia, la jeta que És té. un amor, i no ha guanyat, em sembla fatal. Fa un menjar molt bo. La Maria Lo va ser guanyadora de Masterchef. O sigui, havia guanyat alguna tipo, no sé. Algun concurs de cuina. Gran Masterchef, hermano VIP. Masterchef. Hòstia. En plan, va sortir de Masterchef. Masterchef. Machich. Com Samantha Hudson. Samantha Hudson. Pues Samantha Va Hudson. ser pobra. l'únic cop que vaig mirar Masterchef. Jo Sí, també, bueno, no, literalment. jo amb Tamara Falcó també vaig mirar. Jo quan el León come gamba me'l Jo és que- vaig veure en directe. El león come gamba. Boníssim. Què? Boníssim. Què? Debajo una Me piedra. falta calle. No, no. Que és... Què és el león És com una a patata gamba? amb una gamba. Ai, sí, és el que és. O sigui, un tio a Masterchef a una prova eliminatòria va dir jo no soy un cadell, soy un león. Vale. Perquè I era va gay. fer una patata crua amb gambes. Gambes I crues, també. decorat com si fos un león. I el va anomenar León Come Gamba. I va guanyar o no va guanyar? Va marxar. Va marxar. Directament. Totalment. No, no, Directament. No van ni fer... No, que es van enfadar amb ell i va marxar. En plan, el van echar, sí. És que la gent, Echa. El van fer fora. Ahora és que la gent de Masterchef s'enfada molt ràpid. Vale, ja sé què és. Claro, León Come Gamba, ho estem Hòstia veient a la puta. pantalla. És Estava bàsicament una crua. patata amb... Home, està amb- currat, Sí, Però és que que li veig un sobre, treball. a sobre aquest noi... És que Sam, és una cosa que faries tu. És una cosa que faries tu. Totalment, que sí. Ingredientes, una gamba roja, un pimiento rojo, una patata hervida, 2 gramos de pimienta rosa y Una una cayena. cayena. Mira, Uau. faré una cosa. Dilluns que ve porto una tapeta d'això. Sí, León Come tots Gamba. una patateta de... D'allò. sí, Bueno, sí. sense gamba, Bueno, Bueno, guapa. amb tofu. Amb tofu. amb tofu. En forma de gamba. Per imitar. Vale. Hi ha hagut una altra polèmica més heavy, que és que els influencers que estaven convidats als Premis Ídolo, alguns no van poder passar per la alfombra vermella. Moqueta. Com es Catifa. Catifa vermella. I es van enfadar. Què passa? Que hi havia més de 1.000 convidats. I clar, es van tirar 2 hores a l'alfombra vermella. Catifa. I, clar, no es podien tirar més, perquè, a veure, 1.000 persones, doncs tampoc, no? I s'ha acusat a la Dulceida de que van passar els seus amics per la catifa vermella i no tots. Y estaban súper enfadados, tipo, claro, es que reconocimiento también es pasar por la alfombra roja.
Y claro, si uno pasa por la alfombra roja, es que no estás cumpliendo con lo de que tienes que representar a los influencers y tenemos que ser como todos súper especiales este día, no sé qué, no sé cuántos. Que es calli la puta boca! Però seguint amb l'ego aquest, la gent, quan no guanyava el premi, agafava i marxava. En sèrio? En sèrio. Sí, sí. Quina S'ha dit, falta s'ha de dit. respecte, tio. Quina poca deportivitat. Fatal, No, sabem perder fatal. No, però, en plan, aquests premis a mi em semblen com una mica tonteria. Però, realment, és com, a la gent que hi va, de veritat, només va per guanyar el premi. Però ja que es fan, doncs... Exacte. Sí, però Clar. sí, el que mola, jo crec que el que més ha de molar d'aquests premis és el puto after party. Sí, Ha de ser la totalment. Això ho hòstia. han dit, Sí, això Ha de sí. ser la I hòstia. a part, Sí, sí, a part sí. d'això, tot el menjar gratis que donen, segur. Sí, Hola, totalment. al igual m'empiro jo sense haver-me menjat una tapita de mini hamburguesa Bueno, vegetariana. i no Però què fa faràs il·lusió si no? anar allà a veure els teus companys? Si tant t'agrada la professió i no sé què, no sé quantos, que vols que estiguin molt representats, per què no et quedes? Però a mi I què? encara que no m'agradi em queixi de tothom cada dia i m'inviten, vaja, jo vaig, És que m'ho clar. passo de huevos, però vaja, uns Estaria- TikToks, unes històries, un algo. Sí, sí, estaria allà, o sigui, ja és el fet d'haver guanyat, com ja t'estan donant el reconeixement, no t'han de fer passar per una alfombra vermella, una catifa vermella, perdoneu, i tal, en plan, no, o sigui, no té lògica queixar-se perquè Sí. no has guanyat un premi, estàs allà, o sigui, ja tens el reconeixement i realment no... Clar. Bueno, si no passes per la catifa, no. Clar, tu t'intentes fer un selfie amb Dulceida, l'etiquetes i que ella et repengi. Sí, no, però Ja resulta tens tu que... alfombra. Sí, va haver un problema amb això. Es veu que estava tot super mal organitzat i a més que hi havia concerts que no es retransmitien o que estaven a mitges i tal, es veu que es van quedar sense internet durant una estona i que els mateixos organitzadors van dir vale, ahora todos subid historias, no sé qué, para patrocinar no sé cuántos, i tothom dient però que no val l'internet, no sé quantos. Tipo, que es veu que van fer tot el que ve ser els premis per mostrar-los a les xarxes, són uns premis que estan fets per mostrar-se a les xarxes, no Totalment. existeixen en verdad, un poco show de Totalment. Truman, i no van ni poder fer-ho perquè no anava a internet. Vaya, fort. Ja vaya, està. vaya. Vaya No he mierda de pagat. tècnicos, Però que fort que hi hagi un moment de venga, ahora todos, històries. O sigui, ai, Jo això és com ara caigo, Em venga. posa incòmode. Aplausos. Sí, Ai, sí, és totalment. Bueno, això es diu, no? Això, els aplausos es diu. Sí, el cartell d'aplaus. Però vull dir que és com el mateix. Jo això ho vaig veure a Emily in Paris, que... que, en plan, que en aquests events d'influencers, que són un rotllo així, és com que, bueno, la referència, cuidado, Emily in Paris, Sí. Un documental sobre els influencers. que la gent està com competint per anar-se com amb la més famosa, tal, fer-se les fotos, guanyar més, bueno, ja És que és està. així, en veritat, I per què no? O sigui, jo em preocuparia més per fer el contingut que m'agrada que no per encaixar. Bueno, ja, però és que pujar pensa que si no seguidors. encaixes i si no estàs en relació amb aquell i amb aquell, ja no pujaràs. Però O això sigui, mai ja no és funciona. en plan... Mira jo, Juan. És que és el És veritat. millor exemple. O sigui, fa el que Ja, li però sua... és molt... pito. És un número molt petit, això. No ho O sé. sigui, la majoria... Penso en aquestes que estaven aquí, Rivers, per exemple, es fa famosa perquè es relacionava amb aquest, i es relacionava amb aquest, i aquest amb aquest, amb aquest. Si no, no... Ni de conya. Exacte. O sigui, ara que hi ha tants, i tants, i tants, i tants, és com qualsevol famós. O sigui, fer-te famós així de gratis és molt difícil. És com un sueño, ¿no? Un sueño de todos. Però no és com una mica... com ser el conegut de... Sí, segurament. O potser A al mi no principi, m'agradaria. després ja... Però clar... En plan, Marta Díaz es va fer famosa perquè va sortir a vídeos del seu germà, del seu germà, després es va relacionar molt amb el de Gref, que també tenia la seva fama, era el seu boom, i després ja va ser ella la que va seguir amb Sucoses i ara és més famosa que tots dos junts. La veritat que sí. Què més ha passat als ídolos? Perquè és que ha passat una cosa també bastant forta. Que Tamara Gorro, que si no sabeu qui és una Nosaltres dona tampoc. que és molt pesada, és una fatxa que vivia a un casoplón... És una fatxa? Segur. Va tenir... A l'òrgolo. Aquí fora fatxes. Uau. Efectivament, si ho busques ara, només surt això que estic a punt de dir. És una tia que surt molt al Sálvame, o sortia. És una tia sàlvame. Sí, Va fer del seu embaràs un lucro i ara... bueno, pues... Els Premis Ídolos va posar una calva. Sí, però una calva... Reivindicant Callú, a les del càncer, com deia ella. Sí. A les del càncer, esas d'ahir. Però és que es va posar una calva que semblava les del Polònia, no? I que quan es girava així de costadet es veia com si estigués connectada a un Megamind. ordinador. En plan, era com que hi ha com tot el cabell aquí enganxat al darrere.
molt cutre, la veritat. Bueno, i amb un maquillatge de la Parra, uns brillis, unes mariposas por la calva, Sí. que yo digo, bueno, Por las del cáncer. ¡Hola ahí! No, se tiene que investigar. Sota el lema de s'ha de reivindicar el càncer, hem de normalitzar, perquè això és la realitat, literalment tens una mariposa enganchada en la cráneo, y pues eso, tenemos que luchar para encontrar la cura. La tía no es va associar amb ninguna fundació ni res, simplement era mírenme, Ah, por el cáncer. estoy calva como un demonio. Clar. I sí que és veritat que, o sigui, està bé el que vol fer, tipus, la seva idea potser és bona. Bueno, Sí, en plan, Sí. guai, molt bé, no? si ho molt bé. arriba a fer de veritat. No t'agrada el càncer. Bueno, És- si ho arriba a fer bé, no sé, en plan, vale que faci tot el paper aquest i que així no és una persona amb càncer, però jo què sé, si que s'hagués associat amb alguna cosa, tipus, si guanyo diners amb les històries que faré avui, les dono en càncer, con Sí. niños. Sí, hagués estat bé. Les dono al càncer perquè donin més. Però, No és sé, veritat, però... he llegit per Twitter d'una noia que explicava tipus, què pensava ella, no? I deia, o sigui, estic molt d'acord, tipus, bueno, que vale, que el càncer és dolent, però que no s'ha... O sigui, no... tipus, Que molt bé no que toca, sí. o sigui, no toca... El càncer ara no has de reivindicar Ja. perquè s'investigui, perquè ja s'està investigant, o sigui, no és com una malaltia minoritària. S'ha de reivindicar més com afecta el càncer a les persones i als seus allegados. O sigui, i això no és com afecta el càncer. Sí. En plan, el més dolent no és quedar-te calva. Això em recorda molt a... No sé si encara ho tenen, però Vox tenia a la seva... Com a la seva llista de desitjos per fer. Wishes. La Se paz en el acabará mundo. la discriminación contra la gente de síndrome de Down. ¿Sabes? Què? Que collons? Sí, literalment, en plan... I la no, discriminació als negres no, no, No. Això no ho posava, Això- Se acaba la, impulsan. la discriminación a la gente de... No. La gente de síndrome de Down no tendrá menos derechos. Vale, i si, Evidentement. però, Tendrà más. i si una persona amb síndrome de Down és immigrant, què passa? Es cancela. Que l'aniquilen. Choque. Bueno, Bueno, no, sí, tornant a la gorro. Jo para crec Basqui... Ah, perdó. Roscón. Digues. Para Basqui, pum pum, y ya está. Basqui. Para Basqui, Què vol dir això? Abascal. Abascal. Ah, vale. Madre mía. Buah. Abasqui. Jo només vull dir que el millor dels premis ídolo va ser Jagger vacilant a Uau. un periodista. O sigui, és magnífic. I com són els periodistes tan robots, perquè no saben fer una altra cosa que preguntar les 4 preguntes que els hi diuen, en concret a un periodista d'Europa Press, i es va quedar amb tota Espanya i amb el periodista, o sigui, en directe. L'escoltem relación ara. con Laura Scan. No sé cómo llevaste tú eso. Anda, pues yo estuve en mi casa jugando a la Play, al Fornite, que estaba terminando la temporada 2 de Fornite, sacaron un montón de skins nuevas, de armas, sacaron, porque van cambiando, van saliendo como eventos nuevos, te sacan por ejemplo un martillo que como que explota en el suelo y puedes avanzar más, o te sacan a lo mejor un sniper, pero los 2 días te han quitado el sniper. Vamos, que no le diste importancia, ¿no? ¿A qué? A eso no. Ah, no. ¿Te reíste? Había risas en internet y se me contagiaban. Fuiste muy buscado por la prensa para capturar, para ver si era cierto o no, porque era como la pareja del momento, el Laura Scan y Mr. Jagger. Estás flipando, ¿no? Pero no hay pregunta, ¿no? No, que si te impactó que se crea esa noticia. Hombre, no tanto como lo de las temporadas del Fornite, porque además no se sabe cuándo van a cambiar. Sois amigos, imagino. ¿De quién? Laura y tú. Coincidimos en unos premios y claro, sabemos quién es cada uno. Fíjate, que de ser ahí a eso, amistad completamente falso. Claro, luego ya eso, pues como, claro, pues todo lo que pasa. Como por ejemplo cuando yo estoy con mis amigos y les digo, chavales, hay una escopeta nueva en el Fornite, y me dicen, vamos. Pero claro, creen que es una escopeta, luego es un subfusil, no sé qué, que el mapa ha cambiado. Y luego a lo mejor nada de eso ha pasado, pero ya nosotros, como nos gusta tanto el Fornite, pues nos lo creamos en la cabeza. Pagaria Èpic. por verle la cara al periodista. O sigui, Èpic, o sigui... Así como Brutal. duda, ¿qué te da la cara? En plan, aquesta no és la seva Sí, cara. no, no, és la no. cara. Está naranja, está con Va pómulos. ¿Qué ha disfrazat de pasado? Cayetano. Va disfressat de Cayetano. Ah. És simplement Jagger. És Vale, així. Vale. Sí. Sí. Està molt bé, molt graciós aquest I vídeo. Sí. recorda que sí que ha guanyat The Whale. Ai, no, perdó. M'he equivocat de moment. Que co... Ah, El sí, això... maquillatge. Bueno, sí, relacionat amb això, la reivindicació de...
dels Premis Ídolo. Però ha sigut això, rotllo. Ah, sí, això em recorda que he matat a tota la vostra família, vale? O sigui, no. Una altra reivindicació que es va voler fer als Premis Ídolo. Ho va fer Andrea Compton, una noia que no recordo el seu nom, però que a vegades em surt a TikTok, que és posar-se un vestit o una faldilla i posar-se gorda, puta, asquerosa en el vestido. Hueles a ballena, que sí. Hueles a ballena. No, Hueles a agua marina. Deja de comer pescadito frito. ¿Qué? ¿Es broma o no? Que no. Ah, vale. Posava gorda, ballena, en plan perquè eren gordes. Qui? I era com que estaven... L'Andrea, reivindicatives. No, l'Andrea portava no llevo un fat suit. No llevo un trajo de gorda, es mi cuerpo. En Sí. anglès, rotllo. Però no en plan, porto anava un- amb body paint o algo o no? No. Era una faldilla negra del H&M i posava allò. Sí. I, no sé, ens ha semblat que és una... O sigui, que és una reivindicació que, vale, o sigui, s'ha de fer, Sí. està molt bé, però potser no és la manera de fer-ho perquè és com cutre. O sigui, Hauria de és que, portar Sempre una Ibai, no? pancarta. No sé. en plan, pues que no és ni una pancarta, és el propi vestit escriure't amb lettering, perquè Ja, hi havia això una no. mica de lettering. Ho fa la Can Luffy, això, Hi havia una mica de lettering, escriure't bueno, la teva reivindicació, quan ho pots fer perfectament posant-te el vestit que tu vulguis per indicar, puc posar-me el vestit que jo vulgui i fer el teu speech. No sé. A mi em sembla més reivindicació no dir-ho, simplement. Per això, per això. Dir tipus, hola, em vaig a posar un vestit igual que la... Anava a dir que igual que l'Iciar Castro. Maria no. Pombo. Hòstia. Maria Pombo. No, en plan, potser el concepte del fat suit sí que s'entén, no? Potser perquè totes aquestes pel·lis, ara, per exemple, The Whale, que ha sortit i tal, o moltes sèries que han sortit, que els personatges que representa, que són gordos, tenen més pes, els hi fiquen trajes en comptes de contractar actors que ja tenen més pes o que són gordos. En comptes de contractar-los, agafen actors superguapos, no sé què sé quantos, i els maquillen amb moltes coses, no? Ara superguapos no. Us però en potser són recordeu bons de la actors sèrie- I llavors, com fan? Sí, jo no, crec però que va és més- això de que en comptes de contractar actors que poden ser molt bons però són gordos, agafen a altres actors i els hi fiquen trajes. I era la manera de reivindicar, això no és un traje, soy yo, és mi cuerpo i tal. vale. L'únic és que és veritat que era la manera en què ho van fer. Molt rara, O sigui, jo crec molt que- bizarra. Tipo, incita més a que no vulguis entendre el missatge i més Sí. de dir què, en plan... És molt no, bizarro, és una forma molt bizarra molt- de fer-ho. no em gaire indicat. I que no pas que vulguis escoltar el missatge. Us en recordeu de la sèrie d'Insaciable, de la Debbie Uau, Ryan? sí. Oh, Que Ni la idea. posaven literalment el traje de gordo del xino i quan es feia, o sigui, feia esport o alguna així, o literalment tenia un TCA, i la gent començava a dir guapíssima, quan estava prima, uau, i de cop era la reina del prom, del baile, de fin de curso. Això és lo típic de Disney, no? Èpica, aquesta sèrie, la odiava. És de tio. Netflix original. Sí, sí, Sí? és molt heavy, és molt heavy. Sí, sí, però la van cancel·lar la segona Sí. temporada. En plan, va fer una Pues temporada i tenia, ja la van molta, cancel·lar. tenia molta fama, eh? Sí, que van fer Bueno. dues. Sí, però van tenir Fama tant de bona. hate. Que Crec, jo me la vaig veure, he de dir, Jo no. i a la segona ho van intentar arreglar una mica. Hòstia. Dient en plan que la David Ryan tenia un TCA i tal, però no ho van arreglar. I què té a veure? En plan, Pitjor, no? Ella no estava... O sigui, la van fer gorda? No estava gorda. No. no sé. No Però- és una cosa molt rara. Però David Ryan havent sigut la babysitter de Emma, Luke i Zuri i l'altre. Rip. Ah, David Ryan és aquesta. La Jessie. jo la Ravi? acabo Jessie. d'enterar. Com que Ravi. No te'n recordes de Ravi? Ravi, Ravi. Mr. Kipling. Beltram. Oh, Bertram. Però aquest era, aquest era Ai, com es deia la Els veïna? pares, en plan, què eren? Com huérfanos? O Els tenien pares, pares, els però pares estaven viatjaven fora sempre. Eren molt rics. Eren els pares. actors. És que m'agrada molt aquesta sèrie. A mi Era, també. estava inspirada en Angelina Jolie i el Brad Pitt. Flipo. Uau. Ah, Bueno, potser m'ho he inventat, ho he somiat, però... Senyor i senyora Smith, eh? Bueno, per tancar una mica el tema dels Jolie. Premis Idoro, sabeu qui ha estat a la llista de les pitjors vestides? Qui? Genesee. Qui és? Al igual. Tennessee. Però si anava guapíssima. Anava superguapa. Jo vaig pensar, joder, que guapa. Anava Però, molt guapa. però no, estava a la llista Ai, de les pitjors vestides. Tenia zapato con peluca. No, era un traje com de pavo real. I era zapato con peluca. M'agrada tant. Però a ella li ha encantat aquest això, perquè ho ha penjat a les seves històries tipus Slay... We és won, Slay. We ha won, dit. sí.
Sí. També dic que si organitza la Dulceida, en plan, si és la Dulceida qui decideix qui va millor vestit i qui no, a mi no m'importaria que em digués que anés mal vestit, la veritat. No, però no decideix ella. Hi ha un jurat molt professional que ningú sap qui és, crec. Nosaltres, Ella, jurat la seva jove. mare. Bueno, Anem. passem a la secció cultural, no? Anem a la secció cultural. vinga. Oh, yeah. Rock and roll. Bueno, aquesta setmana hem tingut secció cultural bastant extensa perquè hi ha hagut els Oscars, Yeah. Els tu? els premis més importants del cinema, no? Del món. Això és perquè es diuen com tu. Sí, correcte. Sí, Egocèntric. sí. Soc així d'egocèntric. I ha sigut la 95a edició dels Que pesau, Oscars. s'obrin ja, no? Sí, sí, sí. Mare Porten meva. des del 1929. Increïble. 29. Sí, és 29. com la prehistòria. Sí, sí. Eh. I bueno, podem comentar Es feien que pel·lis. el diumenge, és a dir, ahir, vam quedar per fer una calçotada, tots Sí, és veritat. i vam fer una predicció. Mhm. Llavors, avui tenim els resultats i podem Fer una com comparació. comentar una miqueta com han anat els resultats. Jo diria, no tots els resultats. No, farem un... algunes no, de les sí. coses 5 són cèntims del que masses. vam fer. 5 cèntims. Per exemple, a millor pel·lícula, nosaltres què vam dir? Vam dir aquesta de todo. Todo a la vez, Everything. en todas las Bueno. cosas, todo. I efectivament, pues, Lo ha ganado todo. Sí. Va guanyar, no? Sí, Sí. molt bé. És que som els millors. Actor, també, què vam dir? Actor, no me'n recordo. Vam dir dos. Estàvem entre Austin Butler i Brendan Fraser. Jo Austin vaig Alley? dir Brendan. I ha guanyat el Brendan, no? Correcte. El gordito, Sí. que no és gordo. Bueno, no. sí que ho és. No tant. Ex-drogadicto. ¿Eres drogadicto? Diría bueno, que sí. no me Tuvo sorprende. alguna Ex-Frank caída. de la jungla, també. Es verdad. Frank de la jungla? El Frank de la En sèrio? jungla No. no és el de... És el... Ai, m'he És equivocat. l'espanyol que vam Clar, nutrir. el de les crocs. Hola, Frank de la jungla. No, però El que- va sortir George de la a una jungla. pel·li. El- George, Sí, no? Però de George George. no era Ah, Frank. clar, George i Frank. Frank és el de Frank de la jungla, xispa. El de Chispitas. Ai, que bon. Hem entès. Actress. Perdó. Actress. Kate Blanchett. No, no. No, Vam vam, dir- vam no. dir Vam tard. dir, Ah, vale, vam Sí. dir. vam dir tard. Però no, va ser la... Michael Yeoh de Todo, que pesats. Sí. En plan, ho han guanyat tots i... El supporting actor em va encantar. Ai, sí. Jo. Ho vam dir bé, eh? Ki Hui Kwan. Ho vam dir bé, és veritat. Va guanyar De todo, Ki todo, Hui todo. Kwan un altre cop. És Un que ha xaval guanyat molt maco. 7 premis, Ai, per cert, no ho hem dit. L'actress, que és també de la pel·li de Todo a la vez en todas las partes, todo, era la primera dona asiàtica en guanyar un Òscar. Ah, sí? En sèrio? Oh, wow. Era no és. Sí, ha sigut la primera dona. Hòstia, 95 anys. Sí, 95 anys perquè guanyés una dona xin. Todo mal, tío, todo mal. Asiàtica. Algú parli? D'on Bueno, és? a veure, és Xina. És Xina, Pues ja ja és Xina. Bueno, Qui va guanyar, aviam, per exemple, documental? Bueno, què vam dir nosaltres? Vam dir Fire of Love. Per què vam dir Fire of Love? És la que ficaran al Bram, d'aquí poc. Bueno, Sí, al la fan al Cineclub. Cineclub El divendres? aquest divendres, Ai, el 17. Bram. Jo El encara Bram. estic amb el Bram no. Estem. Però no va guanyar, sinó que va guanyar Navalny, no? Es diu? Com es diu? Els elefants. Sí, Navalny. Navalny. No, els elefants van guanyant a... Documentary short, no? Sí. Sí. Ah, vale. Que està perdó, molt bé, perdó, m'he eh? equivocat. El- Navalny diuen que està molt, molt bé. El d'elefant, jo l'he vist, està molt bé. No, Navalny. Ah, En plan, és de... Els elefants. És de la, o sigui, de la dictadura de Rússia, anava a dir. Bueno, sí, dictadura perquè és el... com l'altre president de les dues eleccions, o sigui, es presenten, no? Hi ha Putin i l'altre que es presenta per treure-li el lloc. Stalin. Doncs aquest està a la presó. Està a la presó perquè el Putin el va encarcelar. Hola. I llavors... Amén, hermana. Sí. I han fet un documental sobre això. I està molt bé. Ostres. I a documentary short, o sigui, corto documental, vam dir The Elephant's Whisperers I? efectivament ho sabíem que hauria de guanyar aquesta. és Correcte. que està molt bé. Qui ha guanyat a la d'estrangera? Ah, sin novedad en el frente. Vam dir, no? Sí. Tal. Sí. Vam Vaya dir, pel·lícula. vale. I també va guanyar banda sonora. És veritat? Ah, sí? Banda sonora. És que Que no va guanyar... va ser increïble.
No, que aquesta li donaven molt a Elvis i al final Elvis no. Ah, sí, S'ha comido un Elvis peo. no ha guanyat S'ha res. comido un peo. res. Efectivament, a efectes visuals vam dir Avatar perquè bueno, havia de guanyar I i va ja va ser guanyat. I a pel·lícula animada ha guanyat Pinocho. Pinocho. Què veu dir aquí? Puss Pinocho, in no? Boots, no? Sí. Ah, Puss in Boots. Bueno, jo confiava en Guillermo del Sí, Toro. ho has dit. This Pussy. pussy in boots. Pussy wearing boots, sí. Però està molt bé Després, Guillermo del Toro. Un no altre sé. bastant important a comentar, Sound, va ser Top Gun Maverick. Va ser l'única cosa que es va emportar durant la nit. Vam dir-ho, això? Lady Gaga, eh? No ho vam dir, però... L'Òscar no apostava per... Jo apostava. No. He encertat bastants. O sigui, Molt crec bé. que només he fallat un par. Sí, Top Gun canta Lady Gaga. Lady Gaga, sí. Però això no és Tom, Però sound. no té res a veure. No, Això és music. això Bueno. és music. Ah, Però només... va guanyar Lift Me Up. Lift me up. No va ser Això Natu no sé. Natu? Ai, és veritat, va Sí, ser sí. Natu Natu, de RRR. Lore, maco, És maco. veritat. La tuna. Sí, Va és ser veritat. Natu Natu. Lift Me Up va actuar, o sigui, la Rihanna va actuar. Que anava molt guapa. Però no- Molt guapa. Però no va guanyar. RRR és aquella pel·li que durava com 3 hores, que llarguíssima. Em sona d'haver vist tipus cartell. És d'índios. Sí, veritat, que, Sí, que era, d'aventures i coses sí, així. que era llarguíssima. Vale. Era com un Indiana Jones, però... Versió hindú. La cançó està guai, Natu, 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 i així totes les No coses. tinc ni idea. Així. Xulíssima, vaja. Xulíssima. M'encanta. Però qui qui va va guanyar? guanyar? I a direcció, què vam dir a direcció? El Spielberg, no? Vam dir Everything Everywhere. Sí, Todo, Daniels, todo. i va guanyar Daniels. Ah, bueno, hermana. És que Bueno. va guanyar tot? No sé, alguna més que voleu dir? El guió també va guanyar un altre cop. Això vam dir, no? Sí. Everything, Everywhere, Everyone. I Woman Talking va guanyar. Qui va guanyar? Això? Mejor guión adaptado. Ah, sí. Ah, no, És vam... veritat. ah, no ho vam dir, això. No, Mejor vam dir guión Living. adaptado. Sí, sí. I jo només vull fer un petit inciso. Estava mirant Instagram aquest matí i he vist que la Malala va anar als Oscars. Ai, sí. Con lo de Però que- Cocaine Beer. Sí, que a més anava més guapa, tipo, amb el hijab de lentejuelitas plateades, tota ella. Però- Això fa molta gràcia. Però Veu una veure mica lo que- sosa. O sigui... So- Sí, Sosa? és que no, Però és no una parla novel·la, molt. aquesta. Ah, bueno. Bueno, de la paz. estava Però- darrere de Colin Farrell. Però en plan, li van preguntar alguna cosa i va dir, jo només parlo de pau. No, és que li van Hermano, preguntar... és que li van preguntar si havia escopit a no sé qui, a Harry Styles. No, sí. Però mireu No. que guapa. No, molt en plan, guapa. Sí. És Sí. veritat, sí. Què li van preguntar exactament? Us en recordeu? Però era Allò algo que del Harry Styles. d'escopir... No sé què va passar, no me'n recordo quan no sé qui va escopir Ah, no sé, sí, a Harry Styles el- o No, Harry no, Harry a Harry Styles. Styles deien que l'havia escopit a ell a la premier de la pel·lícula, la de Aquí? Don't Worry Darling. Però aquí, Ah, a Malala. No, Malala no. Malala no. No tenia a- res a veure amb Malala. a I li l'altre pre- actor. Però és que com li pregunten eren això? com tres principals. Ell, Florence Pugh i l'altre, que no me'n recordo el nom, però que es veia com un vídeo com si el Harry li hagués escopit, que era mentira. Però sí que és veritat que els vídeos eren una mica sospitosos, però que no, que era Bueno, mentira. pues, li pregunten a Malala, que ha guanyat un Nobel de la Paz, li pregunten per Clar, si Harry Styles escopió no sé quién. Amb té a un veure? os de peluix, en plan de disfressa, que en teoria ha d'estar amb cocaïna. Què? Han tret... O sigui, conceptes. Conceptes aquí. O sigui, hi ha una pel·li, ara mateix, al cinema, que es diu Cocaine Beer. Ah, sí, sí, I és sí. d'un Però no és de os... peluig, és un oso de verdad. No, es un oso de verdad de la película, vale. pero hicieron la performance y había un tío metido en un disfraz de oso. Vale, m'havia perdut. I aquest home és el que li pregunta a Malala. No, i era el presentador i l'os estava ja com esnifant cocaïna al costat de Malala. Flipo, Arrossegant-se i tot Però- allà al terra. Però Sí, Malala, sí, què random. feia allà? En plan, què tenia a veure? Bueno, pues la paz Paz. en las películas, ¿no? Vull dir. És paz. És cinefila. És que no, Òscar, jo no estava lligant un oso con cocaïna con Malala. O sigui, Clar, o sigui, ha sigut... Sí, no sé. los Oscars. Los Oscars, simplemente. Que caòtic ets. Bueno, nois, què opineu? Jo crec que Bueno. podem passar a la nostra part més lectora. Bueno, recomana alguna cosa? Jo sí. Vull recomanar nou àlbum de Miley Cyrus. Gràcies. Endless Summer Vacation, bueno, com es digui. Vaca. Vaca, sí. Anava a recomanar alguna cançó en específic. I recomano You, que és molt mona. És una cançó molt mona. Té col·laboració amb Brandy Carlile, que no sé qui és, amb Sia i amb ja està. Està bé, eh? Està xulo. Vale, molt bé. A la segona escoltada m'agrada més. Jo vull recomanar que dintre de 10 dies comença Crims.
És veritat. Dijous vinent, no era? El dia 20? Me up. Dia 20. Després de la ràdio... Sí, Prou, sí. després de la ràdio. Després de la ràdio de la setmana vinent tindríeu Crims. O sigui, bueno, no, No. hem d'avisar que la setmana vinent potser no tenim ràdio. No Perquè tenim això està ràdio, ens castellà. estem No tenim donant pel ràdio. picanillo que no tenim ràdio. ràdio. Me up. Vale. Bueno, Podríem fer... Podríem fer un petit algo, no? sí. Un Ja mortal. Un directe Si així no, tontorrón de Twitch. Sí. Backflip. Una història a Instagram. Ah, sí, un directe a Instagram, no? Però llavors la setmana que ve el tindreu completet, Directe a Castellazeta i després Crims. Correcte. Uau. Directe de Castelldefels reaccionant a crims. Podria ser M'agrada bona, eh? això, Sisplau. Èpic. Uau. Sí, vale, vale. Molt bé, vale. Ens hem Reprenem. d'informar també. Jo vull recomanar una cançó que no té res a veure. És a Benny Junior, l'última que ha tret, que es diu Vimo i Números, que no sé. Això que és del... de Benny Junior ha tret una cançó que inspirada en el personatge Hora d'Aventures. de Hora d'Aventures, que és una B, una M, una O. Sí, Benny Junior, és l'última que ha tret. Bizarrap? Benny Junior, el primer que et surt, que és com una màscara. O sigui, és un tio super maleducat, calle. horrible. Més a baix, a veure si... Vimo. No sé, busca Benny Junior al costat El Vimo BM. és la consola, ¿verdad? La Sí, consola la de consola. esto. O sigui, és Mm. patètic. O sigui, Ai, patètic. Inspirat en això, perquè és que a sobre la lletra és horrible, però és que no paro Sí, d'escoltar-la. sí, és aquest. És molt èpica aquesta cançó. Todos nosotros estamos de acuerdo en que Henares la reina. Hombre, por favor. Què és això? És el començament de la cançó. Aquesta música... Sí, hi ha música... Los premios ídolo ahí. Estarà És un remix de... Ole, mi niño. Bueno, del nostre bàsicament és el programa. Benny Junior dient paraules. O sigui, si llegiu la lletra... Ah, és perquè no us ho tallin, El això. copyright. Ah, molt bé. Adrià està pensant en nosaltres. Vale. I... Vale. Lift me up, no? Vale. Anem a passar a una secció d'aquest podcast, La Cacatua, cuando la cacatúa croa en el baobab. Que jo llegeixo Música. un refrán a un llibre que cabe en la palma de mi mano. Anna, digue'm un número de l'1 al 400. 300. Vale. 1 o 2? ¿O 3? 1 o 2 o 3. Vale. El que sale a bailar pierde su lugar. Recomienda no dejar un lugar seguro por ir tras la diversión. Uau. No bailes. Lift me up. No bailes. Déjala que O sigui, baile. en aquestes gales es balla, en aquestes gales la gent se'n va del seu lloc perquè vol marxar, perquè es tenen ego. És veritat. No, Justament no. Va molt relacionat Molt amb el relacionat ídolo. amb el tema. Ballar, premis... Sí, no te'n vagis pel teu ego, Totalment. perquè Quien se pots va de perdre el teu Sevilla. lloc. Ballar. Chanel Sí, estaba ja. nominada a Ídolo Revelación. I se'n va Chanel anar? balla. Chanel balla? No se'n va anar. Molt bé. No s'han vanat. Bueno, pues fins aquí. Bueno, pues espero que us hagi agradat. Cuando la cacatúa croa en el baobab. Gràcies. Moji, t'estimem. Gràcies. Nois, fins un altre dia. Adéu. Fins una altra. Adeu. Adeu.